Se sent? Doncs molt bé, molt bon dia, senyores i senyors, molt il·lustres acadèmics i acadèmiques de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, doctora Montserrat Espunya, que ens està escoltant des de l'altra habitació, familiars de la doctora Montserrat Espunya, també la benvinguda al doctor Oriol Porta, que és el president de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, i des d'aquí també una salutació als acadèmics i a les altres persones que ens estan escoltant des de casa seva o des d'allà on sigui, vaja, fora d'aquest edifici. Anem a començar, com saben molt bé, la sessió extraordinària de recepció de l'acadèmica electa, molt il·lustre doctora Montserrat Espunya i Pons. Prego en primer lloc al secretari general, doctor Jordi Palés i Argullós, que resumeixi el contingut de l'acte de la sessió extraordinària del dia 2 d'abril de 2019, en la que fou proclamada acadèmica electa la recipiendària. Sisplau, doctor Palés. Resum de l'acte de la sessió extraordinària del ple d'aquesta Real Acadèmia celebrat el dia 2 d'abril de 2019. Consta com a únic punt de l'ordre del dia l'elecció d'acadèmics numeraris. Va obtenir un nombre suficient de vots la doctora Montserrat Espunya i Pons, la qual fou proclamada acadèmica electa de la secció tercera. Moltes gràcies, senyor secretari general. Prego ara als acadèmics numeraris molt il·lustres, doctora Carme Gomar i Sancho i Josep Maria Laïlla i Vicenç, que vulguin acompanyar a la nova acadèmica introduint-la en aquesta sala d'actes. Sisplau. Molt bon dia, molt benvinguda. Seguim un momentet, sisplau, i ara començarem l'acte. Sisplau. Doncs molt bé, com ja tenim la doctora Espunya aquí, li prego ara que llegeixi el discurs preceptiu titulat Uroginecologia, el meu viatge de 40 anys de vida professional. Sisplau. Excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres senyores i senyors acadèmics, benvolguts familiars, amics, companys i companyes, senyores i senyors. És per mi un gran honor haver estat proposada com a membre numerària de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, raó per la qual les meves primeres paraules són d'agraïment a tots els membres que formen aquesta institució, el seu president i secretari, els meus padrins, la professora Carmen Gomar i el professor Josep Maria Laïlla, i el professor Xavier Iglesias Griu, qui respondrà al meu discurs. Serà per mi un honor i una gran responsabilitat que la medalla que l'excel·lentíssim president, professor Josep Antoni Bombí, m'imposarà a l'acabar aquest acte pertany al professor Xavier Iglesias Griu, ginecòleg i obstetra d'indubtable caràcter acadèmic, amb una carrera marcada pel seu compromís amb la docència, que l'han portat a ocupar els càrrecs de la Universitat de Barcelona, un metge net i fill de metges, que segur varen influir en la seva decisió de ser metge, però ell, motivat per assolir l'excel·lència en la seva formació com a especialista, va decidir fer l'especialitat als Estats Units. Va tornar convertit en un ginecòleg amb uns coneixements i unes habilitats quirúrgiques excepcionals que l'han distingit tota la seva vida professional i que l'han inspirat en el seu compromís cap a la innovació. Un dels efectes d'aquest compromís per la innovació va ser el seu interès per la uroginecologia, que ha marcat la meva vida professional, que ha suposat un treball conjunt durant molts anys sota el seu lideratge i que ha motivat que tots dos, en el nostre discurs d'ingrés en aquesta Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, fem referència a aquesta part de la ginecologia. Vull fer partícip en aquest acte a un gran nombre de persones que han contribuït i han marcat en gran manera la meva evolució personal i professional, des de l'inici de la meva formació fins al moment actual.
He d'agrair haver crescut en una família que em va deixar ser qui volia ser, o millor dit, allò que somiava ser. No era fàcil per una nena nascuda als anys 50 del segle passat poder anar a la universitat, sobretot quan això suposava ser la primera dona universitària de la família. Gràcies a la meva família vaig poder incorporar des de la meva infància uns principis i uns valors que m'han guiat tota la vida. Gràcies als meus pares, ells avui serien feliços de compartir la solemnitat d'aquest acte, i gràcies al meu germà per estar sempre al meu costat. La meva sort principal és haver pogut formar la meva pròpia família. El meu marit Jordi i la meva filla Marta són el meu suport constant i la font de la meva energia. Dels meus temps a la primària, a l'escola pública d'Olot, recordo l'impacte que va tenir a la meva vida la senyoreta Moles, una mestra molt exigent, però justa, que als meus 9 anys em va fer despertar la passió per aprendre i sobretot per entendre. Va ser responsable de convèncer els meus pares que jo havia de fer el batxillerat. Del batxillerat al Sagrat Cor de Maria d'Olot recordo molt bé l'adolescent que era i com em sentia quan vaig decidir dedicar una part important de la meva vida a ajudar a alleugerir el patiment de les persones i quan vaig dir als meus pares que volia ser metgessa. A la universitat vaig aprendre a descobrir la inquietud per l'aprenentatge permanent com la millor font d'energia per la vida professional i la persistència com un instrument per aconseguir els meus objectius. Durant aquells anys a la facultat tenia un somni, treballar a l'Hospital Clínic. Amb molt esforç i ajut ho vaig aconseguir. Allí he tingut els meus mestres, he pogut desenvolupar una vida professional intensa i creativa i també he trobat una part important dels meus millors amics. També allà he pogut connectar amb aquell adolescent i els seus anhels. És just aquest punt on desitjo manifestar un agraïment molt especial al professor Xavier Iglesias Guiu. Sense el seu suport, la seva confiança i les seves ensenyances, avui jo no podria ser aquí. A principis dels anys 80 del segle passat, el professor Iglesias, com a cap de servei de ginecologia de l'Hospital Clínic, va decidir posar en marxa una unitat d'aerodinàmica al nostre servei. Un dia del 1982 em va cridar al seu despatx i em va parlar per primera vegada de l'uroginecologia, com una part de la nostra especialitat. Em va explicar que era una àrea a desenvolupar, que anava orientada a diagnosticar i tractar dones que tenien problemes d'incontinència. Tenia tota la meva vida al davant. Qualsevol cosa que fos una àrea a desenvolupar dins de ginecologia em resultava molt atractiva, encara que no sabés massa bé de què anava la feina. Ell va organitzar la meva primera estada al Regne Unit, al Royal Liverpool Hospital, amb el professor John Sades, amb qui vaig portar a terme un profund i rigorós procés de formació en l'aplicació dels estudis urodinàmics en el diagnòstic de les dones amb símptomes del tracte urinari inferior. Uns anys més tard, l'urodinàmica va ser el tema de la meva tesi doctoral, l'aplicació sistemàtica de l'estudi urodinàmic en el diagnòstic de les dones amb incontinència urinària, dirigida pel professor Iglesias i amb la tutoria del professor Sades. També vull incloure en aquesta relació d'agraïments d'aquest període inicial de la meva vida professional el professor Stuart Stanton, un dels pioners i principals promotors de l'uroginecologia al món, amb qui vaig realitzar estades al St. George Hospital de Londres perfeccionant els meus coneixements. La unitat d'uroginecologia del Clínic va iniciar el seu camí el 1982. Inicialment l'activitat va estar centrada en l'àrea diagnòstica, amb la posada en marxa de la unitat d'urodinàmica, que juntament amb la de la FE de València van ser les primeres dins d'un servei de ginecologia a Espanya. Els primers estudis els vaig començar a fer tot just tornada a Liverpool. No comptava amb cap infraestructura específica més que un polígraf que podia mesurar pressions. Tampoc tenia cap ajuda d'infermeria assignada, només la d'algun estudiant d'infermeria que feia pràctiques a la sala de ginecologia i la seva supervisora, la germana Penya, m'enviava alguna estona per recolzar-me. La primera infermera amb dedicació parcial a la unitat va ser la senyora Glòria Martínez Godoy, que per mi va ser una sort poder comptar amb la seva ajuda i el seu entusiasme en aquella etapa inicial de la meva vida professional al clínic. Però per desgràcia va morir massa jove i no va poder veure el creixement. A ella li he d'agrair de forma molt especial la seva empatia i dedicació a les pacients. Als anys 90 vam veure el creixement progressiu de la demanda d'estudis urodinàmics a la nostra unitat i amb això va ser possible consolidar un equip amb una infermera a temps complet, la senyora Amèlia Pérez, amb
amb una doctora, la doctora Montse Puig, i una altra infermera, la senyora Maria Josep Palau. Amb elles, ara les meves amigues, he treballat de forma continuada fins a les seves jubilacions. El meu agraïment és infinit. Elles han estat els pilars fonamentals del desenvolupament de la nostra unitat fins a arribar a convertir-la, amb l'ajuda de totes les persones que han treballat durant els darrers 40 anys, en una unitat de referència en uroginecologia. La nostra unitat ha tingut les portes obertes per compartir el nostre coneixement amb un gran nombre de professionals que han necessitat assessorament clínic o que han volgut iniciar els seus primers passos dintre d'aquesta part de l'especialitat. Per canalitzar aquesta demanda, amb l'acadèmica numerària, la meva padrina en aquest acte, la professora Carmen Gomar, quan estava de directora de docència al clínic, vàrem dissenyar uns models de programes pioners formatius en uroginecologia, tant per ginecòlegs com per infermeres i llevadores. L'uroginecologia té un caràcter multidisciplinar. Al llarg de tots aquests anys ha estat molt enriquidor compartir projectes amb ginecòlegs, uròlegs, coloproctòlegs, metges de família, geriatres, fisioterapeutes, infermeres. En aquest aspecte, treballar a l'Hospital Clínic és un privilegi, ja que forma part de la seva essència la col·laboració entre especialitats. Aquí vull agrair als meus companys d'urologia, coloproctologia i neurofisiologia la seva actitud sempre oberta a treballar en equip. Gràcies als doctors Agustín Franco, al Lluís Peris d'Urologia i especialment al cap de servei i acadèmic numerari d'aquesta Real Acadèmia, el meu amic professor Antoni Alcaraz. Ells han estat sempre al meu costat, tant en el món professional com també en el personal. Amb el Josep Valls de Neurofisiologia vàrem compartir el primer projecte FIS, just quan jo començava amb els estudis urodinàmics a l'hospital. Amb ell i amb la doctora Glòria Lacima, de coloproctologia, hem compartit projectes i publicacions fins a les seves jubilacions. Amb la Glòria, companya i amiga de tots aquests anys, seguim compartint inquietuds i projectes de vida. Vull agrair a totes les persones que durant aquests 40 anys de la meva vida professional a l'Hospital Clínic m'han acompanyat. Gràcies a tots, metges, professionals d'infermeria i de l'àrea administrativa. Gràcies pel vostre esforç constant per fer la feina de la millor manera possible, sempre en benefici de la pacient, i per la il·lusió i l'entusiasme amb què heu incorporat els nous reptes que ens hem proposat, tan necessaris per seguir avançant. Em sap molt greu que per les restriccions de la pandèmia no em permetin poder fer-vos una abraçada a tots avui, però de tot cor us dic gràcies. Però tots sabem que perquè els projectes es comparteixin en realitat, funcionin bé i segueixin avançant, és clau que les institucions a les que pertanyen els equips que els porten a terme estiguin ben liderats. He tingut molta sort de formar part d'una institució com l'Hospital Clínic que sempre ha tingut magnífics líders que impulsen i recolzen la innovació com el camí cap a l'excel·lència. El Servei de Ginecologia i Obstetrícia ha tingut líders excel·lents que han sabut trobar l'equilibri entre l'estímul que porta el creixement professional continu i l'exigència en la feina del dia a dia. El meu agraïment a tots els caps, el professor Jesús González Merlo i Antoni Vanrell, que per desgràcia no estan entre nosaltres, el professor Joan Balasc i el cap actual, el professor Eduard Gratacós, el meu reconeixement pel seu estil de lideratge i la meva gratitud. Un agraïment molt especial al professor Carmona, que ha estat el cap de servei de ginecologia els darrers 14 anys de la meva vida professional, l'etapa de la meva maduresa. El seu lideratge ha estat clau per poder continuar sent una unitat de referència a escala nacional i en projecció internacional, i també ha estat clau per preparar la transferència a la nova etapa, dotant-la d'especialistes del més alt nivell, cada un d'ells amb una àrea d'especial interès que fa que la unitat sigui líder en cada una d'elles. El doctor Eduardo Bataller, que amb gran habilitat i experiència en cirurgia uroginecològica vaginal. La doctora Cristina Ros, que fa 10 anys, amb un ecògraf que em varen cedir per fer recerca, va iniciar la nostra unitat, l'ecografia uroginecològica, i que en aquests moments és una de les líders en aquest àmbit a nivell nacional i amb una creixent posició internacional en el camp de l'uroginecologia. La doctora Sònia Anglès, que ha estat clau per portar a bon port del 2015 al 2020 el complex projecte europeu Horitzon 2020 Consorci Woman-Up sobre l'aplicació de l'e-health en el tractament conservador de la incontinència urinària. I també gràcies al seu màster de sexologia està dotant de continuïtat a la nostra unitat en el camp de la recerca en el camp de la sexualitat en la dona amb patologia uroginecològica. I la Sílvia Escura, la més jove de l'equip, apassionada amb el diagnòstic combinat amb l'ecografia i l'aerodinàmica, que sens dubte és el futur en el diagnòstic de les dones amb disfuncions miccionals. La nostra unitat d'uroginecologia del 2021 compta amb un magnífic equip de professionals que amb entusiasme i professionalitat l'estan redissenyant per adaptar-lo als nous temps.
Tinc la seguretat que en el futur continuarà sent una unitat de referència en uroginecologia. Al redactar aquest recorregut des del 1982, he tornat a percebre la constant presència del professor Iglesias, que amb el seu suport, empenta i il·lusió, va possibilitar arribar fins aquí. A la Universitat de Barcelona he tingut l'honor de formar part com a professora associada mèdica de la unitat docent de llevadores des de la seva creació el 1994. Dono les gràcies a la doctora Glòria Seguranyes, la seva impulsora i directora durant molts anys, per comptar amb mi en aquest apassionant projecte que ha format llevadores de tot Espanya durant 20 anys. En els darrers anys, com a professora associada al Departament d'Obstetrícia i Ginecologia, vull deixar constància de la meva admiració cap al professor Castelo Branco, el seu extraordinària labor de lideratge en la docència de l'assignatura de Ginecologia i Obstetrícia. També he col·laborat amb el Departament de Sanitat en diferents moments al llarg dels meus 40 anys de vida professional, sempre que m'ho han demanat i amb voluntat de servir. La meva primera experiència va ser a primers dels anys 80, participant en l'elaboració d'un manual per a la dona embarassada. El projecte el liderava la doctora Dolors Horta. Amb ella, a part de la feina, vam iniciar una amistat que encara perdura. Amb la doctora Dolors Costa, la doctora Pilar Brugulat, vàrem treballar per tindre les primeres dades de prevalença d'incontinència urinària a Catalunya i en molts altres projectes. Vaig coincidir amb la doctora Irene Barrabeig en l'estudi sobre la incidència d'incontinència en primigestes a Catalunya, que colideràvem la doctora Emília Sánchez i jo. He tingut la sort de compartir projectes amb aquestes extraordinàries professionals, que ara les tinc per amigues. Vull agrair a la doctora Emília Sánchez la seva inestimable ajuda en els projectes actuals de la nostra unitat. És el nostre referent en metodologia de recerca clínica. Del professor Iglesias també vaig aprendre la importància d'implicar-me en les societats científiques com a membre actiu. Gràcies al seu consell i a les meves ganes d'avançar, d'ençà que vaig començar a donar els meus primers passos en l'uroginecologia, he tingut la fortuna de col·laborar amb societats internacionals més rellevants en aquest camp i en les quals he desplegat una intensa activitat. S'acabaven de crear les dues societats internacionals que han liderat el desenvolupament de l'uroginecologia al món, la International Urogynecological Association i la International Continence Society. El 1987 es va crear també la Societat Iberoamericana de Neurologia i Uroginecologia, la SINUC, i als anys 90 es va crear l'European Urogynecological Association, l'EUGA. Tota la meva vida professional ha anat vinculada a aquestes societats internacionals, que han estat claus en la meva formació i en el meu creixement professional, amb les quals he estat i estic compromesa, treballant en diferents projectes, presidint comitès i també organitzant 2 congressos mundials a Barcelona. Durant tots aquests anys he procurat deixar constància a nivell internacional de la progressiva implantació a Espanya de l'uroginecologia. Però el meu compromís més gran en les societats científiques, pel que fa a la dedicació de temps i energia, ha estat sens dubte la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia i a la seva homònima espanyola, la Societat Espanyola de Ginecologia i Obstetrícia, la SEGO. El fet que en l'àmbit nacional estés tot per fer en el camp de l'uroginecologia i el convenciment profund que els ginecòlegs teníem un paper clau en el diagnòstic i el tractament de les disfuncions uroginecològiques em va portar, al costat d'altres companys interessats en aquesta àrea, a la creació d'estructures que ens han permès impulsar la uroginecologia dins de la nostra especialitat d'obstetrícia i ginecologia. Seguint els procediments establerts per ambdues societats científiques, inicialment vàrem crear 2 grups de treball, que, passat el temps reglamentari, passaren a ser seccions actuals. El primer grup de treball va ser dins de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, al maig del 1998. Un grup de ginecòlegs motivats vàrem enviar una carta signada a la Junta Directiva de la Societat, que en aquell moment la presidia el professor Josep Maria Carrera, i de la que jo era la vocal més jove. El pas següent, el maig del 2002, em varen demanar que enviés una carta per sol·licitar la creació de la nova secció dins la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, quan la presidia el professor Joan Antoni Vendrell, catedràtic i cap de servei de ginecologia a l'Hospital Clínic. La carta la vaig signar junt amb els meus companys per ordre alfabètic, els doctors Lluís Amat, Eduardo Bataller, Pere Brascó, Jordi Caçador, Maite Castillo, Esteban Davi, Elisabet Delamo, Albert Font, Neus Gratacós, Josep Grau, Xavier Iglesias, Antoni Pessarrodona, Anna Pérez, Montse Puig i Jorge Ruiz Caballero. A tots ells, grans professionals, he compartit durant més de 20 anys la passió per l'uroginecologia. Entre tots hem aconseguit que aquesta part de la ginecologia estigui present a molts hospitals catalans i també en algunes consultes dels ASIRS. I, per tant, les dones amb aquests problemes de salut puguin ser ateses per professionals amb dedicació preferent a aquesta patologia.
Ara, 20 anys després, la Societat Catalana està presidida pel doctor Oriol Porta, un ginecòleg amb molts anys de dedicació i amb molta experiència en l'uroginecologia. La secció de Sol Pelvià d'aquesta societat continua treballant intensament per la promoció de l'uroginecologia, liderada per les doctores Eva Martínez Franco i Judit Llavaria, entre d'altres. Uns mesos després de la creació del grup i la secció a la Societat Catalana, vàrem repetir el procediment a la SEGO. El grup de treball el vàrem crear el 99 i la secció es va crear en l'assemblea del 2003. Tant la secció de Sol Pelvià de la Societat Catalana com la secció de suelo pélvico de la SEGO ens han donat el marc òptim per impulsar l'uroginecologia al nostre país. La meva dedicació a la SEGO ha estat molt intensa durant quasi 20 anys. Era apassionant, perquè, com he dit abans, estava tot per fer. I, per tant, si ho fèiem bé, només podíem anar endavant. En la primera dècada del segle XXI, la secció no va parar de créixer. Ha estat clau el suport incondicional dels presidents de la SEGO, però aquí he d'agrair d'una forma molt especial el meu padrí en aquest acte, l'acadèmic numerari professor Josep Maria Laïlla, que tant en la seva etapa com a vicepresident com durant la seva presidència a la SEGO sempre va mostrar el seu compromís amb la nostra secció. Però res del que s'ha fet a la SEGO durant els primers anys no hagués estat possible sense l'equip de persones excepcionals que van formar la primera junta directiva, des de la seva creació el 2003 fins al 2016. Els primers 4 anys la va presidir el professor Iglesias i jo era la secretària, i durant els 8 anys següents jo vaig presidir la secció. L'equip que formava la Junta estava composat per un grup entusiasta de ginecòlegs que procedien de diferents parts d'Espanya, disposats a dedicar temps als projectes de la secció, tots ells ginecòlegs excel·lents, amb dedicació especial a l'uroginecologia, el doctor Fillol de València, la doctora Pasqual de Canàries, la doctora Pilar Miranda, que han estat motors principals, junt amb el doctor Moral de Galícia, el doctor Carmona de Granada, el doctor Muñoz i el doctor Cerezuela, també de Madrid. Gràcies a tots ells per la seva dedicació. Varen ser uns anys d'activitat molt intensa, formular els primers protocols, organitzar l'activitat de formació continuada tant en el Congrés Bianual de la secció com durant el Congrés Nacional de la SEGO. Vàrem crear una revista, la nostra revista Suelo Pélvico, que tinc l'honor de dirigir i que encara continua activa després de quasi 20 anys. Amb fons privats vàrem desenvolupar el primer grup de recerca nacional d'uroginecologia, el grup d'investigació en patologia del suelo pélvico de la mujer, GISPEM, que he tingut la satisfacció de liderar durant 10 anys. Ara, amb el pas dels anys, em queda el record d'aquesta primera junta, de la feina feta i, sobretot, el valor regal de la seva amistat. Però el realment important és que la nostra secció continua impulsant l'uroginecologia entre els ginecòlegs del nostre país, gràcies al treball dels darrers 4 anys de la nova Junta amb una nova generació de ginecòlegs liderats per les doctores Irene Díaz, el doctor Jordi Caçador i la doctora Alicia Martín, entre d'altres. A tots ells, gràcies per la seva dedicació a la secció, per mantenir els principis fonamentals i per incorporar la seva visió adaptada a les noves necessitats dels ginecòlegs en el camp de l'uroginecologia. A tothom, gràcies. He après de la vida que qualsevol honor té veritable significat si es percep com compartit amb totes i cadascuna de les persones amb les quals s'ha treballat i que t'han acompanyat en la trajectòria d'esforç i il·lusió. Ara passaré a llegir el meu discurs d'ingrés titulat Uroginecologia, el meu viatge de 40 anys de vida professional. Aquest discurs oral és una síntesi del que he escrit en el llibre. El meu objectiu és fer un recorregut de l'evolució de l'uroginecologia a través d'alguna de les fites més importants en el diagnòstic i tractament de la incontinència i el prolapse al llarg de les darreres 4 dècades. L'uroginecologia, la gran desconeguda. L'uroginecologia ofereix atenció integral a les dones amb disfuncions del sòl pelvià, com la incontinència urinària, la bufeta hiperactiva, el prolapse d'òrgans pelvians, la incontinència anal i també a dones amb dificultat miccional i dificultat defecatòria, i amb dolor pelvià i disfuncions sexuals associades a aquestes patologies. S'estima que una de cada 4 dones pateix almenys una de les 3 disfuncions principals, la incontinència urinària, el prolapse i la incontinència anal. La demanda d'atenció per a aquesta patologia és creixent. Això s'explica perquè entre els factors de risc més importants, a part del part i l'embaràs, estan l'edat i l'obesitat. Donat que no hi ha una estratègia de prevenció primària en el part i que tant l'edat com l'obesitat estan augmentant en la població general de dones, s'estima que la prevalència probablement serà encara més elevada en el futur. En conseqüència, això es tradueix en un augment global de la demanda d'atenció sanitària.
Per altra banda, la creixent complexitat de l'especialitat d'obstetrícia i ginecologia, deguda en part als avanços tecnològics i el límit de temps de la residència, que en el nostre país són només 4 anys, ha provocat que l'entrenament del resident d'obstetrícia i ginecologia tingui unes inevitables limitacions, tant per l'adquisició de coneixements com d'habilitats. El ginecòleg acabat de titular és un generalista d'obstetrícia i ginecologia molt ben format i capaç de resoldre les situacions clíniques més comunes en la nostra especialitat, però amb un dèficit en les àrees de l'especialitat que tracten pacients amb patologies molt complexes, que utilitzen tècniques molt específiques o que limiten amb altres especialitats. Això ha motivat que actualment en els països on les subespecialitats estan reconegudes de forma oficial, en acabar la residència, l'especialista pot optar per completar la seva formació amb 4 àrees de subespecialització en l'obstetrícia i ginecologia: la medicina materno-fetal, l'oncologia ginecològica, la medicina reproductiva i l'uroginecologia. El reconeixement oficial de l'uroginecologia com a subespecialitat per part de les entitats reguladores a tots els països on ha estat legalment instaurada ha anat arribant després d'una llarga reivindicació dels professionals i de les societats científiques. Per exemple, als Estats Units, l'American Urogynecological Society es va crear el 1979, però no va ser fins al 2011 que l'Accreditation Council for Graduate Medical Education acreditava l'uroginecologia com a subespecialitat. És important assenyalar que en els països on han estat reconegudes les subespecialitats d'obstetrícia i ginecologia, l'uroginecologia ha estat la darrera en ser-ho. La raó és que el contingut d'aquesta part de l'especialitat no s'ha considerat durant molts anys un tema de gran transcendència per a la salut de les dones, ja que les patologies que tracta, malgrat la seva alta prevalència i el gran impacte en la qualitat de vida, no suposen una amenaça vital per qui les pateix. La primera fita que volia assenyalar la marco als anys 80 i li dic millorant el diagnòstic de la incontinència urinària de la dona als estudis urodinàmics. Les dones que consulten perquè perden orina de forma involuntària, en uns casos tenen pèrdues quan fan esforços físics, d'altres es queixen que de sobte noten una sensació molt intensa i urgent de ganes d'orinar. Necessiten anar molt sovint al lavabo i de vegades tenen pèrdues abans d'arribar-hi. I una proporció important de dones amb símptomes del tracte urinari inferior es queixen que tenen pèrdues en les dues situacions. A principis dels anys 80 del segle passat, quan jo vaig començar a treballar en aquest camp, ni els ginecòlegs ni tampoc els uròlegs sabien massa bé què fer amb les dones que tenien aquests símptomes. Els professionals més interessats en el tema sabien que les dones del primer grup podien tenir una incontinència urinària d'esforç, secundària a un defecte anatòmic, moltes vegades relacionat amb el part, i que només es podia tractar operant, però sense massa bons resultats. En el cas de les dones que tenien símptomes d'urgència i pèrdues precedides de sensació d'urgència, la hipòtesi dominant en aquells anys era que aquesta disfunció resultava principalment d'una pèrdua del control neuronal central del tracte urinari inferior, que provocava una activitat abnormal del detrusor només identificable amb els estudis urodinàmics. Era molt difícil de tractar i no responia a la cirurgia. D'acord amb la terminologia de la International Continence Society dels anys 80, s'anomenava inestabilitat del detrusor i se la classificava com idiopàtica, quan no hi havia una neuropatia identificada, o hiperreflèxia del detrusor en pacients amb neuropaties. Els estudis urodinàmics han estat claus per avançar en el coneixement de la fisiopatologia de les disfuncions del tracte urinari inferior, per classificar-les i per ajudar a l'elecció del seu tractament. Durant els anys 70, els estudis urodinàmics estaven destinats només al diagnòstic de pacients amb disfuncions miccionals complexes, en molts casos secundaris a patologia neurològica. En els pocs centres que es disposaven d'equips d'urodinàmica no consideraven que les dones amb incontinència haguessin de ser estudiades amb aquestes proves. A mesura que anava avançant la dècada dels 80, això va anar canviant. Les primeres investigacions clíniques en dones amb incontinència a les que jo vaig tenir accés estaven centrades en el paper dels estudis urodinàmics pel diagnòstic del tipus d'incontinència. I una part important d'aquesta recerca tenia com a objectiu detectar les pacients que tenien una inestabilitat del detrusor i distingir-les clarament de les que tenien una incontinència d'esforç pura. El professor Iglesias em va posar davant el repte de posar en marxa la unitat d'urodinàmica al clínic el 1982, just després d'arribar del Regne Unit. No sé molt bé com ho va fer, però un polígraf destinat a la sala de parts va acabar en un quiròfan que estava fora de servei i allí, jo i aquell polígraf vam començar una tasca que encara dura, la d'identificar la causa per la qual una dona ha perdut la capacitat de ser continent. Un dia del setembre del 1982 vaig fer l'estudi urodinàmic número 1 al Servei de Ginecologia de l'Hospital Clínic. Aquesta setmana hem fet a la nostra unitat el número 41.350.
Si bé en la primera etapa de la unitat d'hemodinàmica tenia la sensació que la meva tasca principal era diferenciar aquests dos tipus de pacients, ràpidament vaig aprendre que els estudis urodinàmics ens permetien diagnosticar disfuncions miccionals en la dona molt més complexos, que mai haguessin estat identificats només amb els símptomes i l'exploració física. En el moment actual, la combinació de les proves funcionals i d'imatge amb l'ecografia uroginecològica desenvolupades els darrers 10 anys conformen la base del diagnòstic de les dones amb símptomes del tracte urinari inferior a la nostra unitat. La segona fita la situa als anys 90, una gran innovació i canvi de paradigma en el tractament quirúrgic de la incontinència urinària d'esforç. Els diferents tipus de tractament quirúrgic de la incontinència urinària d'esforç es basen en teories que han anat evolucionant al llarg de més de 100 anys i que han portat cap a la major comprensió de l'estructura, de la funció del coll vesical i de la uretra femenina. A principis de la dècada dels 90 es van publicar dues noves teories que suposaven l'evolució de les anteriors, la teoria de la maca del grup de John DeLancey als Estats Units i la teoria integral de l'australià Peter Petros i el suec Ulsten. Segons la primera d'aquestes teories, el mecanisme de continència de la dona en els esforços es basa en la limitació del descens de la uretra que imposa la maca suburetral formada per les capes fusionades de la fàscia endopelviana unida a la pelvis a través de la fàscia del lavador de l'anus i l'art tendini. Durant l'esforç, amb els augments de pressió intraabdominal, la uretra rep una compressió extrínseca per la maca que fa que es mantingui col·lapsada. La teoria integral també subratlla la importància d'un teixit de suport adequat per mantenir la continència en els esforços i, sobretot, considera clau la fixació de la uretra en el seu terç mitjà amb els lligaments puboretrals. Aquesta fixació permet que la compressió i angulació de la uretra que evita les fuites de l'orina durant els augments de pressió intraabdominal. Segons aquesta teoria, la laxitud dels lligaments puboretrals afecta aquest mecanisme i condueix a la incontinència urinària d'esforç. Basant-se en la teoria integral, Ulsten i Petros, a mitjans dels anys 90, descriuen una tècnica quirúrgica anomenada tension-free vaginal tape, que va canviar completament el concepte de com restaurar l'anatomia per recuperar la continència durant els esforços. La tècnica consistia en col·locar un reforç en el terç mitjà de la uretra, una banda o cabestrell suburetral de malla de polipropilè que denominem banda suburetral lliure de tensió. Es va presentar com un procediment quirúrgic amb menys morbilitat, amb uns temps quirúrgics més curts que les cirurgies que predominaven en aquells moments i amb la capacitat de realitzar el procediment en un entorn de cirurgia major ambulatòria, el qual facilitava l'accés al tractament a moltes més dones. Per tots aquests motius i amb una estratègia de màrqueting sense precedents, la nova tècnica va ser molt ben rebuda i en un temps rècord es va convertir en l'estàndard del tractament quirúrgic primari de la incontinència urinària d'esforç, primer a Europa i després als Estats Units i a la resta del món. Aquest procediment ha demostrat durant quasi 25 anys una alta eficàcia i seguretat. Continua sent el mètode més utilitzat pel tractament quirúrgic primari de la incontinència urinària d'esforç. En aquests moments, unes 500.000 dones superen cada any al món amb aquesta tècnica. La tercera fita, el nou mil·lenni, naixement d'una terminologia per la incontinència urinària d'urgència, la bufeta hiperactiva. Una proporció important de dones que noten que no controlen bé la funció de la bufeta es queixen de fuites involuntàries, que van precedides d'una sensació sobtada i molt urgent de ganes d'orinar. D'aquestes dones, fins als anys 90, dèiem que tenien una inestabilitat del detrusor i des de fa 20 anys diguem que tenen una bufeta hiperactiva. Però com neix el terme bufeta hiperactiva? Abrams i Wayne, els pares de la criatura, ho expliquen en una publicació del 1999 d'aquesta manera. El terme inestabilitat del detrusor no té cap significat intuïtiu pels pacients, ni tampoc per a aquells professionals sanitaris que no estiguin familiaritzats amb les definicions dels fenòmens vistos en els estudis urodinàmics. Els pacients no entenen el terme detrusor i fins i tot poden sentir-se ofesos si se'ls diu que les seves bufetes són inestables. Conscients de la necessitat creixent de tenir discussions plenes amb les pacients sobre els seus processos patològics i conscients de la necessitat de facilitar la comunicació entre professionals de la salut, van decidir utilitzar el terme bufeta hiperactiva. Per tant, veiem com la concepció del terme bufeta hiperactiva surt amb la justificació que era de màxima importància millorar la comunicació amb els pacients perquè s'identifiquessin a si mateixos com amb símptomes de bufeta hiperactiva. I també millorar l'educació mèdica sobre els símptomes del tracte urinari inferior per ajudar els professionals de la salut a identificar a pacients amb símptomes de probable bufeta hiperactiva. Pacients que fins a aquells moments molt probablement no haurien rebut cap atenció i que es podrien beneficiar d'una teràpia adequada per a aquesta disfunció.
Això, en un context de nous fàrmacs pel tractament de la bufeta hiperactiva, va fer com una ona expansiva que encara no ha parat de créixer, fent que la bufeta hiperactiva tingués presència a congressos, cursos i moltes activitats de formació continuada d'urologia, ginecologia i també de metges d'atenció primària. Com a conseqüència, milions de dones al món han tingut accés al tractament inicial d'aquesta disfunció miccional amb gran impacte en la seva vida diària. La quarta fita té a veure amb el prolapse. L'he titulat El prolapse genital al segle XXI, avenços en el coneixement de la fisiopatologia, però estancament a la prevenció primària i retrocés en el tractament quirúrgic. En condicions normals, els murs del sòl pelvià mantenen l'anomenat hiat de l'elevador tancat i, per tant, la vagina tancada, fet que evita el descens dels òrgans pelvians. La dona amb prolapse dels òrgans pelvians consulta el metge perquè nota la sensació que té una protuberància que surt per la vagina. Aquesta sensació correspon als descens de les parets vaginals, que arriben com a mínim a l'introit. A la primera dècada d'aquest segle, gràcies a les tècniques d'imatge, tant ressonància magnètica com ecografia, s'ha pogut demostrar la hipòtesi presentada fa 100 anys per Halban i Tatler el 1907, segons la qual la lesió muscular de l'elevador de l'anus era una causa molt important de prolapse d'òrgans pelvians, però la hipòtesi de Halban no podia ser demostrada per la impossibilitat de visualitzar les lesions musculars de l'elevador. Durant els darrers 15 anys, un gran nombre de publicacions liderats inicialment per dos grups de recerca al món, el grup de Peter Diaz a Austràlia i el grup de John Delancey als Estats Units, han aportat evidència sobre l'associació entre lesió muscular de l'elevador de l'anus identificada amb tècniques d'imatge i el prolapse dels òrgans pelvians. Per altra banda, gràcies als estudis amb models biomecànics, ara sabem que durant el part els muscles del sòl pelvià estan sotmesos a una gran distensió. A mesura que avança el cap fatal per la pelvis, genera una pressió i un estirament de l'elevador de l'anus, en realitat del complexe pubococcígic puborectal, fins a una proporció d'estirament de 3,2 vegades la seva longitud. En alguns casos, aquesta distensió porta a una lesió irreparable. Les tècniques d'imatge ens han demostrat com la lesió de l'elevador s'associa al part instrumental i que aquesta lesió es pot observar amb quasi el 50% de les dones que tenen un part vaginal amb fòrceps. Estudis epidemiològics transversals i de cohorts amb seguiment fins a 12 anys després del part demostren que els efectes del part persisteixen i que el risc de tenir símptomes de prolapse a les dones després d'un part amb fòrceps és significativament molt superior al de les dones que han tingut un part vaginal no instrumental o inclús a les que han tingut un part instrumental però en vacu. Per tant, la prevenció primària del prolapse suposa un canvi en el model del part vaginal. Malgrat tots els esforços dels darrers anys, tant de la recerca bàsica com clínica i epidemiològica, per determinar aquests factors de risc i per poder iniciar una estratègia de prevenció primària del prolapse durant el part, això encara no s'ha aconseguit. Com que no hi ha una estratègia de prevenció primària del prolapse i amb l'envelliment de la població femenina, la prevalència del prolapse augmenta i, per tant, la demanda de tractament té una tendència creixent. S'estima que entre un 10 i un 15% de dones de 80 anys hauran necessitat una intervenció de prolapse, però a més, aquí hem de sumar un altre fet, l'alta prevalència de recurrència anatòmica després de la reparació de prolapse. S'estima que els casos operats que precisen una reintervenció estan al voltant d'un 20%. A causa de la recurrència de les reparacions del prolapse amb tècniques clàssiques com de teixits vaginals propis, s'han anat buscant durant els darrers 30 anys mètodes alternatius per evitar les recurrències, basat en l'implant d'empelts biològics i alguns sintètics. El primer dispositiu de malla vaginal sintètica va ser aprovat per l'FDA el 2002. Es va comercialitzar seguint una estratègia de màrqueting similar a de la banda supraoral lliure de tensió i es va introduir al mercat amb massa facilitat. Els resultats inicials prometedors van ser aviat eclipsats per una onada d'esdeveniments adversos, erosions, infeccions i dolor, que podien patir entre un 2 i un 15% de les dones amb malla vaginal, segons els tipus de malla que se'ls hagués implantat, les característiques de la pròpia pacient i l'experiència del cirurgià que l'havia implantat. Això va obligar la FDA, a partir del 2008, a fer diversos comunicats avisant dels riscos i el 2016 va reclassificar la malla vaginal del prolapse com un dispositiu d'alt risc de classe 3. L'ús de la malla vaginal en cirurgia de prolapse ha creat una enorme controvèrsia i un interès mediàtic sense precedents. S'ha convertit en el tema més conflictiu de l'uroginecologia actual. Ara, la malla vaginal del prolapse està prohibida a diversos països del món, entre ells el Regne Unit, Austràlia, Nova Zelanda. Però la realitat del moment actual és que moltes dones amb prolapse recidivat
que necessiten un tipus de cirurgia amb un reforç de teixits i que no poden accedir a la cirurgia vaginal laparoscòpica no superen o es tornen a tractar amb tècniques vaginals clàssiques, que si bé són eficaces per tractar el prolapse primari, no ho són tant quan es tracta d'una recurrència. Per tant, després d'un intent d'innovació fracassat amb la malla vaginal, estem tornant a les tècniques del segle passat. La lliçó a aprendre del fracàs de la malla vaginal és que l'FDA i de més agències reguladores, degut a la classificació inicial com a dispositius tipus 2, va permetre la proliferació de productes de malla que van ser adoptats ràpidament pels cirurgians a nivell internacional, sense una comprensió ferma de les propietats biomecàniques dels implants a la vagina, sense criteris de selecció de pacients i sense especificar les habilitats quirúrgiques necessàries per garantir la màxima eficàcia i seguretat. Les societats científiques van pecar per omissió. Els statements que totes elles han publicat van arribar massa tard. I per acabar, el futur de l'uroginecologia, la formació supraespecialitzada, la innovació centrada en la pacient. Penso en el futur de l'uroginecologia i veig moltes coses a fer, però considero que hi ha dos pilars fonamentals per continuar construint un projecte sòlid: la formació reglada dels especialistes amb dedicació a la patologia del sòl pelvià i col·locar la dona com a centre de la innovació en uroginecologia. A països com el nostre, on la formació en subespecialitats no està regulada, podem trobar professionals amb un interès especial en aquestes patologies, amb una dedicació més o menys extensa, amb coneixements i habilitats de subespecialista, però sempre amb la limitació de les competències oficialment reconegudes en la seva especialitat. Encara que a la pràctica clínica això es compensa amb el treball en equips multidisciplinars, es genera una asimetria dins del mateix sistema sanitari segons el centre on s'hagi format i desenvolupi la seva tasca professional. En el futur hem de fer possible posar en marxa als països com el nostre, sense subespecialitats d'obstetrícia i ginecologia, programes de formació en uroginecologia, acreditats per entitats oficials, que permetin formar professionals amb interès en aquesta àrea, acreditant-los com a especialistes amb dedicació especial a la uroginecologia. Això suposarà que en acabar la residència podran optar a completar la seva formació d'una manera reglada, adquirint coneixements i habilitats necessàries per desenvolupar la seva tasca com a uroginecòleg. El meu compromís a treballar perquè aquest projecte algun dia sigui una realitat m'ha portat a presidir el Comitè d'Educació de l'European Urogynecological Association. Des de l'EUGA estem treballant per establir les bases de la subespecialització a escala europea i els estàndards de qualitat de la formació uroginecològica. La nostra proposta s'ha fet arribar al Bo Europeu d'Obstetrícia i Ginecologia, que és la secció de la Unió Europea d'Especialitats Mèdiques, que representa totes les especialitats mèdiques a les institucions europees, tant a la Comissió com en el Parlament. Per altra banda, la uroginecologia necessita innovació, però molt més centrada en la pacient. Al ser una patologia que no suposa una amenaça vital, qualsevol innovació ha de suposar una clara millora a la seva qualitat de vida i ha de ser una opció segura, amb dades que permetin a les dones ben informades seleccionar un procediment basant-se en els possibles riscos i beneficis. Hi ha innovacions que podrien aportar beneficis a les dones immediats. Un exemple és la prevenció en el part del trauma pèlvic, que pot portar cap al prolapse i altres disfuncions. Amb les dades que disposem en l'actualitat, sabem que és possible aplicar models predictius que podrien permetre personalitzar l'atenció al part, basant-se en l'estimació del risc individual. Amb aquestes dades, la dona ben informada hauria de poder decidir quin tipus i nivell de risc vol assumir. Aquesta innovació, que és l'únic camí cap a una prevenció primària de les disfuncions del sòl pelvià, ha d'avançar en la seva implementació, fent que l'absència de trauma pelvià sigui també una indicació de qualitat en l'atenció materno-fetal. La innovació entrant en el tractament del sòl pelvià ha de centrar-se en les necessitats i la seguretat de les pacients. Hem viscut com algunes innovacions en uroginecologia s'han difós ràpidament, sense tenir un valor clarament demostrat en el balanç risc-benefici. Les malles vaginals del prolapse són un bon exemple de la innovació precipitada, basada en l'èxit sense precedents de la malla per la correcció de la incontinència d'esforç i amb l'extrapolació que la malla vaginal de prolapse tindria el mateix baix risc de complicacions que la malla d'incontinència. Això va fer esclatar aquesta innovació, secundada per les empreses, que van aportar enormes inversions i recursos a la innovació quirúrgica dins l'uroginecologia, però que quan van sorgir problemes de seguretat, la conseqüència immediata va ser que les empreses van limitar la seva inversió en innovació. Al no disposar de dispositius alternatius, en molts llocs els professionals han tingut que tornar a tècniques del segle passat. Però el més important és que això ha significat per a algunes dones deixar de rebre el tractament que necessiten.
La innovació en uroginecologia ha de conèixer les preferències de les dones. La majoria de les pacients amb disfunció del sòl pelvià inicialment prefereixen tractaments conservadors, que encara que no ofereixin una alta tassa de curació, els hi permetin controlar els símptomes i millorar la qualitat de vida. Els tractaments conservadors s'han d'adaptar a les necessitats de les dones. Han de poder administrar-se d'una manera flexible. Basant-nos en aquesta necessitat, fa 20 anys vàrem començar a treballar amb la Universitat Politècnica de Catalunya per dissenyar un sistema per fer el tractament de rehabilitació a casa. El 2014 vàrem rebre una beca de la Comissió Europea, Horitzon 2020, i vam crear el Consorci Womanap, creat per dur a terme el projecte, que acaba de rebre el primer premi que la International Urogynecological Association ha concedit a la innovació en uroginecologia. Si volem perseguir un ideal d'innovació centrada en la pacient, a part de conèixer molt bé les necessitats de les dones en la disfunció del sòl pelvià, hem de tenir en compte les forces implicades en la seva optimització, que són la indústria, els organismes reguladors i els metges. Les societats científiques han de proporcionar el nexe per optimitzar les interaccions ètriques entre aquestes parts i que permetin implementar la innovació centrada en la pacient. Per acabar, els diré que quan el professor Iglesias, l'any 1982, em va cridar al seu despatx i em va parlar per primera vegada de la uroginecologia com una part de la nostra especialitat, a iniciar el nostre servei al nostre país, a mi, que tenia tota la meva vida per endavant, la proposta em va semblar apassionant i vaig intuir que feia bé acceptant el repte. El que no podien imaginar és que 40 anys després estaria aquí i els hi parlaria de la uroginecologia, del seu passat, del seu present i del seu futur. Ara, amb tota una vida dedicada a aquesta part de la ginecologia, amb molta feina feta, continuo sentint que queda molt per fer, però estic tranquil·la i segura que amb la força de tots els professionals que avui estan també apassionats per aquesta part de la nostra especialitat, anem pel bon camí, el camí que ens ha portat i que ens continuarà portant a posar la dona en el centre de la nostra activitat diària per millorar la seva qualitat de vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Espuña. Després farem alguns comentaris al respecte i ara prego a l'acadèmic numerari, molt il·lustre doctor Xavier Iglesias i Guiu, que faci la resposta en nom de la nostra institució. He estat encarregat de respondre al discurs d'ingrés a la nostra acadèmia de la doctora Montserrat Espuña i Pons i ho faig amb una gran satisfacció pels seus valuosos mèrits científics i per l'apreci que tinc per la seva persona des de fa molts anys. Filla d'Olot, es llicencià en Medicina i Cirurgia a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona, a l'Hospital Clínic del carrer Casanova, l'any 1978. Especialista en obstetrícia i ginecologia en el Departament d'Obstetrícia i Ginecologia de l'Hospital Clínic i doctora en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona amb la tesi L'aplicació sistemàtica de l'estudi urodinàmic en el diagnòstic de les dones amb incontinència urinària l'any 1992. A nivell assistencial, des que va acabar, ha treballat sempre al Servei de Ginecologia i Obstetrícia de l'Hospital Clínic, primer com a becària i el 1989 va guanyar una plaça per desenvolupar la unitat d'uroginecologia que ha liderat des de la seva creació. Ha anat escalant dins de la carrera professional i l'any 2010 assolí la categoria màxima com a consultora sènior. A nivell docent ha estat professora associada a la unitat docent de llevadores de l'Escola d'Infermeria de la Universitat de Barcelona del 1994 al 2012. Actualment és professora associada del Departament d'Obstetrícia i Ginecologia de la Universitat de Barcelona. En els darrers anys ha fet una mitjana d'unes 25 ponències per any. A nivell de recerca, ha estat investigadora principal de projectes de recerca en fons privats i públics, FIS i AQUAS,
Actualment és coinvestigadora i líder clínica del projecte Cost Effective Self-Management of Urinary Incontinence Address to Women Across Europe, financiat amb una beca oficial de la European Commission. En el 2004 va publicar el primer tractat d'uroginecologia en idioma castellà i ha estat coautora del Tratado sobre Incontinencia, el 2006, del Manual de Anatomía Funcional y Quirúrgica del Suelo Pélvico, el 2010, Incontinencia Urinària Femenina, del 2011. Ha escrit uns 30 capítols en diversos llibres de l'especialitat. Ha publicat uns 150 articles entre revistes nacionals i internacionals, uns 90 d'aquestos indexats. És la fundadora i directora científica de la revista que representa la sección de suelo pélvico de la Sociedad Española de Ginecología y Obstetricia, SEGO. Suelo pélvico, revista española sobre medicina del suelo pélvico de la mujer y cirugía reconstructiva. És cofundadora, junt amb mi mateix, del Grupo Espanyol per a l'Estudi de la Patologia del Suelo Pélvico, que el 2003 va ser convertit en una nova secció de la SEGO, la CESP, que és la secció de suelo pélvico dins de la SEGO. Ha estat secretària de la CESP des de la seva fundació fins al 2008 i presidenta d'aquesta secció fins al maig del 2016. A nivell internacional és membre actiu amb càrrecs institucionals de les principals societats científiques que representen la subespecialitat d'uroginecologia en el món. Ha estat presidenta del Research and Development Committee de la International Urogynecological Association, la IUGA, i presidenta del Comitè Científic de la International Continence Society, ICS. Actualment és vicepresidenta de la Societat Iberoamericana de Neurourologia i Uroginecologia, SINUC, i presidenta del Comitè d'Educació de la European Association of Urogynecology, EUGA. Ara passo a comentar el seu discurs pròpiament dit, uroginecologia, el meu viatge de 40 anys de vida professional. A la revisió exhaustiva de la història de l'uroginecologia que fa la doctora Espuña, m'agradaria afegir algunes puntualitzacions sobre el perquè de l'interès que vam tenir per la branca de les disfuncions del sòl pelvià femení. En el Departament d'Obstetrícia i Ginecologia de l'Hospital Clínic, quan jo hi vaig entrar com a intern per oposició, hi havia de cap el professor Emili Gilbernet, membre d'una família on hi destacava el seu germà Salvador Gilbernet, catedràtic que fou d'anatomia i al mateix temps cap del servei d'urologia del mateix hospital. No és estrany, doncs, que hi hagués una gran interrelació entre ambdós serveis. Dit d'una altra manera, que hi hagués interès pels problemes urològics de la dona. Es feien operacions de bandes aponeuròtiques tipus Aldrich i d'altres que es podien considerar més pròpies del camp de la urologia. Aquest interès va romandre també durant la meva formació als Estats Units als anys 60. La via vaginal ha estat sempre la pròpia del ginecòleg i en aquell país hi havia la tradició de solucionar quirúrgicament els problemes ginecològics femenins per aquesta via. Des de mitjans, i això ja des de mitjans del segle XIX, amb el doctor J. Marion Sims, que va ser el pioner del tractament quirúrgic de les fístules vesicovaginals, i molt especialment pel professor Howard Kelly, catedràtic que fou de la Facultat de Medicina de la Universitat Johns Hopkins a Baltimore. Tot això passava al tombam o als tombants dels segles XIX i XX, amb les denominades plàsties vaginals anteriors i punts de Kelly pel prolapse vaginal anterior i la incontinència urinària d'esforç femenina. A més, el meu cap a New York, el doctor Donald Schwartz, era molt amic del doctor Kermit Kranz de Kansas City, que junt amb els doctors Marshall i Marchetti dissenyaren l'operació retropúbica denominada de Marshall-Marchetti-Kranz, que s'estengué per tot el món.
L'any 82, amb motiu del Congrés Mundial de la FIGO, Federació Internacional de Ginecologia i Obstetrícia, que es va celebrar a San Francisco, ens trobaren un bon grup de ginecòlegs d'arreu del món interessats en col·laborar en el desenvolupament de la International Urogynecological Association, la IUGA, associació que agrupava els ginecòlegs interessats per la uroginecologia, de la mateixa manera que ja hi havia una altra associació, la International Continence Society, que era més pròpia dels uròlegs. El doctor Jack Rofferson ens convidà a la seva finca a prop de Santa Bàrbara, Califòrnia, on vam menjar-nos un vedell jove, rostit a sobre d'un gran foc a terra. És a partir d'aquest encontre que es va decidir que muntaríem una unitat d'uroginecologia a l'Hospital Clínic, tal com ha explicat perfectament la doctora Espuña. Unitat que va començar, siguem sincers, amb una sabata i una espardenya. Fins que va arribar el moment actual en què disposa de tota una sala moderna amb l'aparatatge necessari, així com la dotació de personal adequada pel seu bon funcionament. La doctora Espuña parla del millorament del diagnòstic de la incontinència urinària de la dona amb els estudis urodinàmics, essencials per saber la causa d'aquesta incontinència d'una manera molt més objectiva. Als anys 90 hi ha un canvi de paradigma en el tractament quirúrgic de la incontinència urinària d'esforç en les operacions de bandes lliures de tensió de material sintètic que proposà el doctor Ulfstem d'Estocolm. Intervencions, com ja ha dit ella, relativament més senzilles i molt més eficaces. Passa revista també el naixement d'una nova terminologia per a la incontinència urinària d'urgència, la bufeta hiperactiva, amb millores importants pel seu tractament i sobretot per discriminar si la pacient necessita o no un tractament quirúrgic, és a dir, si el que necessita és únicament un tractament mèdic. Una altra contribució a progressar en aquest camp fou la traducció i validació dels primers qüestionaris en castellà per a la incontinència urinària i la bufeta hiperactiva i els estudis primers epidemiològics sobre la incontinència urinària en dones a Catalunya. Fa una descripció dels avenços en el coneixement de la fisiopatologia del prolapse genital, de l'estancament en la seva prevenció i l'evident retrocés en el tractament quirúrgic utilitzant material sintètic que s'està deixant de fer per problemes de rebuig d'aquests materials per part del cos humà. Un capítol important des del meu punt de vista és el de la formació del superespecialista en uroginecologia, que ja tenen establerta en altres llocs, acceptant que hi ha d'haver gent superespecialitzada, donat que aquesta branca s'ha fet tan gran que necessita un temps més enllà de la residència per formar una persona en uroginecologia. Per tot això, li demano al senyor president que li imposi la medalla del seu seient com a símbol de la seva plena incorporació a aquesta acadèmia i de la nostra benvinguda. Moltes gràcies.
Doncs molt bé, arribem al final d'aquesta sessió i permeti'm ara unes paraules, en primer lloc d'agraïment al professor Xavier Iglesias per la presentació, per la revisió del currículum de la doctora Espuña i també per la revisió del seu discurs i, per tant, moltíssimes gràcies. I també unes paraules respecte al discurs. Hem vist que és un discurs en el qual, si el tinguéssim que etiquetar, diríem que és un discurs, jo diria, que representa els avenços de la medicina pràctica dels últims 40 anys. No puc ni imaginar-me que hauria passar fa més de 40 anys amb un tema tan freqüent com és la incontinència urinària, especialment amb les dones. Els homes també en tenen, però per altres raons normalment, però amb les dones. Clar que tampoc hi havia efecte, que he vist que afecta el 20% de les senyores més grans de 80 anys. En aquella època tampoc n'hi havia tantes, però òbviament és un tema molt important perquè representa sobretot per la qualitat de vida. Per tant, hem vist aquesta història, l'evolució, de l'evolució aquesta del qual, a partir d'un primer començament dirigit pel doctor Iglesias, doncs la doctora Espuña ha liderat tot el procés. Jo diria, ha sigut una de les pioneres en l'estat espanyol d'aquesta nova subespecialitat de l'uroginecologia. Per tant, la nostra cordial enhorabona. No només per entrar aquí, sinó per la tasca feta. Penso que hem d'agrair-li la feina feta al llarg d'aquests 41.000, em sembla que he sentit, casos, i els que vindran, i sobretot per començar a posar la sabata ben posada després de l'espardenya inicial, per anar posant sabates i anar construint aquesta nova àrea bàsica d'una manera per la sanitat catalana. I a més hem vist una acadèmica apassionada per la feina. Penso que traspua no només la qualitat humana, la qualitat científica, la qualitat mèdica, sinó la passió amb la qual ha desenvolupat i ha viscut tot aquest desenvolupament tan important en general. I ja finalment agrair-los a tots vostès la presència aquí, agrair-los també a les persones més de 40 que ens estan escoltant des de casa seva, que encara que no han pogut ajudar al contacte social tan important amb aquesta mena d'actes degut a la pandèmia, sí que he tingut la sort que no hem passat el fred que estem passant aquí dintre, perquè avui fa bastant de fresca i aleshores pensem que no agafem el coronavirus, però veurem si no agafem un bon encostipat a partir d'aquí. Per tant, millor no allargar-se gaire més. La nostra cordial enhorabona, especialment a la doctora Espuña i a tota la seva família i a tots vostès per la seva presència. S'aixeca la sessió. Thank you.